a llocs gairebé inaccessibles, apartats, en plena serra de Tramuntana i sempre al litoral d'Escorca, Pollença i Fornalutx. Són les tres àrees principals de reproducció del voltor negre que enguany, pel bon temps, ha avançat un mes la cria. Per això, des de la Fundació per a la Conservació del Voltor Negre, recomanen que aquests dies de Setmana Santa, escaladors, excursionistes i aficionats a la muntanya facin cas de la senyalització i no s'acostin a les àrees de reserva integral i d'exclusió on hi ha el manco 28 nius. Posseïdors d'una gran vista, la proximitat dels humans sol ocasionar la pèrdua d'ous i de pollets. I els voltors són molt susceptibles. Nosaltres hem comprovat que per dues o tres molèsties, un mateix dia, una parella ha abandonat un ou. Vull dir que se troben insegurs quan hi ha dos o tres grups d'excursionistes que passen a prop, troben insegurs i diuen això no, aquest puesto no m'agrada i abandonen. L'any passat es va perdre la reproducció del manco 5 parelles de voltor negre respecte al 2014 i es trobà un poll mort al seu niu depredat per altres animals després de ser abandonat, segons sembla, a causa de la interferència humana. Hi ha molta gent que sí que ho sap, però d'altra que no ho sap, no? Que existeixen aquestes zones d'exclusió, que són com una reserva integral a la serra, i bueno, els s'informa que hi ha els voltors, els recomanen rutes alternatives per no ocasionar aquestes molèsties, sobretot en aquesta època. Principalment des del 15 de febrer fins al 15 de juny. Un agent de Medi Ambient i els 22 voluntaris de la Fundació Voltor Negre només a Pollença l'any passat evitaren la incursió de 320 persones a aquestes àrees sensibles. L'any anterior només hi restringiren el pas a un centenar de persones.